la faula va, la faula ve i dels 40 sèniors de l'Oriol Vergés jo us parlaré. L'Oriol va néixer a Barcelona el 1939. El seu pare era professor d'Història de la Cultura i de Filosofia, així que va néixer envoltat d'estímuls humanístics i estímuls pedagògics. Va estudiar Geografia i Història i es va convertir en professor d'Història, feina que compaginava amb l'escriptura. Primer va començar a escriure llibres de divulgació històrica i a poc es va passar a la novel·la. Les seves novel·les estan plenes de personatges que ens fan vibrar, ens emocionen i alhora ens fan reflexionar. Va arribar a la meva vida quan era adolescent, amb Mònica la de Cou. Jo començava a despuntar en aquell món terrorífic de l'adolescència i aquell llibre em va permetre immergir-me en un univers que s'anava creant i que aniria descobrint a mesura que em fes gran. I de gran ha tornat a aparèixer a la meva vida, gràcies a un llibre que ens vam trobar en el punt d'intercanvi del meu poble, d'Arenys de Mar, allà a l'Ateneu. Hi havia no només aquest, sinó tota la col·lecció d'història de Catalunya que havia escrit l'Oriol Vergés i que havia il·lustrat la Pilarín Vallès. A dins hi havia una dedicatòria d'una àvia que dedicava als seus fills i als pares i mares que creuen en les llibertats de Catalunya. I així el vaig agafar jo. I així cada vespre el llegeixo a la meva canalla, abans de sopar. I així m'agrada anar sembrant aquesta llavor d'amor per la història, per la nostra cultura i per la nostra llengua que l'Oriol va sembrar en mi. I catacric, catacrac! Dels 40 sèniors, l'Oriol Vergés, jo us he presentat.